Sara. Qui és Sara? Sara és una noia tímida que arriba a la ciutat. Li agrada passejar i deixar-se escalfar pel sol de l'hivern. És decidida, sap allò que vol en cada moment. Li encanta provar-se roba, és el que més li agrada, no se'n cansaria mai. Quan entra a una botiga vol que la tractin amb delicadesa. Sara és senzilla i moderna, però quan cal, li agrada anar elegant i sofisticada. A la ciutat farà bones amigues i sortirà amb elles a fer el cafè. No, millor encara, tindrà la seva primera aventura. Buscarà temps per relaxar-se abans d'acabar el dia. I per la nit, un sopar romàntic amb sorpresa final. Sara... No, Sílvia. Sílvia és una noia atrevida. Tot el comerç que busques el trobaràs aquí. Comerç d'Amposta, més del que et pots imaginar.